quan vulguis apagues que jo passo. Passa. Benvinguts un dia més al nostre canal La Colombina BCN. Nosaltres som la Mar i l'Aurora, i si sou nous per aquí, benvinguts. Si sou antics, benvinguts. I si passeu per aquí, benvinguts també. Doncs comencem, que empieza la intro. Avui us portem el documental dels 10 anys del riu Clowncito, que es titula Detrás de la nariz, un documental payaso. Homenaje a quienes toman la decisión de dedicarse al maravilloso mundo del clown. Pam! Doncs on hem anat i com hem arribat? Doncs hem anat al Centre Cívic del Besòs Maresme, que està al districte de Sant Martí. Rambla Prim. Patapam. I hem arribat amb moto. Com ha sigut amb moto? Doncs més pràctic. Més pràctic i tardar la meitat de temps. Abans de començar a parlar del documental, però hauríem d'explicar... Qui és el riu Clowncito i què és la Merche Ochoa? Al revés. Qui és el riu Clowncito i què és la Merche Ochoa? No, al revés, que és al revés. El riu Clowncito no és una persona. Talla un moment, sisplau. Qui és el riu Clowncito? Ara, el riu Clowncito és una escola dedicada única i exclusivament a treballar el clown, a treballar el món del pallasso. És una escola per pallassos. Em sembla, jo diria que és la primera únicament dedicada al món del pallasso a Barcelona, segur, i a Catalunya, jo diria també. Jo diria que també, i no sé si de la resta d'Espanya també, No ho sé, això sí que no ho tinc controlat. Hola! Aquí l'edició del futur, portes de fred, ara encendrem l'estufa. Que ens hem donat compte que havíem comès un error garrafal. I és que hi ha una altra escola de clown. La de la Clara Zenoz, que està a l'Empordà, Figueres, em sembla que és. A prop de Figueres. A prop de Figueres, amb una muntanya perdut i així, amb una carpa superxula. En una masia superxula també. Per què és important el riu Clowncito? Doncs perquè... Explica. Explico. Doncs perquè no hi havia una escola de pallassos. Aleshores, què passava? Que abans, la meva generació, per exemple, cap amunt, la majoria de nosaltres entràvem a l'escola de teatre... A fer teatre del serio. A fer així. A més, si no, també des del circ, i des d'allà hi havia una assignatura que era el clown. Després hi havia escoles que quan alguns alumnes, com per exemple el cas de l'escola i la promoció que jo estava, que hi havia 3 o 4 o 5 que estàvem interessats, i aleshores feien pressió moral a l'escola per aconseguir més hores. Queremos un curso de clown, queremos un curso de clown! I llavors ens agafaven i arribàvem a un acord. Clar. I clar, feien les classes. L'acord era, per exemple, que durant 2 anys pràcticament vam fer classes de clown el dissabte com un horari com de 4 a 6 o de 5 a 7, una cosa així. O també un any ens va tocar de 9 a 11 del matí el dilluns. Era el que hi havia. Aleshores, jo sé que a part de l'escola on nosaltres estàvem, hi havia altres escoles que també... Els hi passava, i estava la Merche, que és la que porta el riu Clowncito, estava, a ver, que aquí, que me cuadra, que no me cuadra, aquí ara estoy en esta hora, en el timbal, i aquí a la riereta, i aquí el no sé què. Exacte. És que diguéssim que, clar, hi havia una necessitat dels estudiants d'aprendre el clown, però no hi havia, diguéssim, l'escola. Qui és Merche Ochoa? Pues ella. Merche Ochoa, definida per ella mateixa, és una pallassa i pedagoga clown. De fet, durant molts anys donava classes a pràcticament totes les escoles de Barcelona. El timbal, la riereta, estudis de teatre... Anava així, pinyo, sí. Merche, un curso, no puedo, que estoy ahí, pinyo. Clar, o sigui, va arribar un moment que feia tantes hores que ella, jo crec que va arribar un moment que va veure la necessitat de fundar una escola d'això, perquè és que necessitàvem tenir un lloc on aprendre a ser pallassos i pallasses. De què va el documental? Doncs d'uns quants pallassos que s'han format allà amb ella i han treballat amb ella i ara estan per arreu del món i expliquen la seva visió del pallasso. Exacte. El que és molt interessant és que és un homenatge de la institució
cap als seus alumnes, que al final el més important d'una escola què és? Els alumnes. Exacte. El que tu pots estar orgullós com a escola és mira les coses que fan, mira on arriben els meus alumnes. Això és lo más mejor. De lo más. I de què parlen? Doncs de les coses quotidianes que els hi passen, de com han arribat fins a que hi ha ser clowns, les experiències que han viscut, com ho viuen ells, què significa ser pallasso i portar el nas, o no, depèn de... alguns ho porten, alguns altres no, i molt més. Quan estigui el documental penjat, us el linkarem, perquè encara no està... s'està acabant de... Està en procés. Està en procés. Però abans us deixarem linkats les entrevistes soles que tenen cada pallassa, perquè pugueu anar a veure-ho. Sí, molt interessants, eh? I n'hi ha d'arreu del món. Jo, com a primera impressió que m'he endut del documental, és que quan hem arribat, tots allà, oh, que guai, que no sé què, el documental, ens seiem, i el senyor que presentava agafa i diu: no sé si el documental dura 9 minuts o 90. I jo pensant, mira, que és dissabte que estem tots aquí, no sé com dir-t'ho, que por lo menos en 90, porque si son 9, por lo menos que valga la pena, nen, que jo he vingut aquí. Ha valgut la pena, ha valgut la pena. Ha valgut molt la pena. Molt. És que duren 90, per sort. Llavors la Merche, quan estava presentant i així, oh, que és aquí el sábado a les 12 de la mañana, no sé què, ha venido gente que no sabe si es muy culturetas o que, o que nos quiere mucho. Te queremos. Te queremos. Te queremos. Sí. Culturetas no, reina. Te queremos. Així com impressions, m'ha faltat gent. M'ha faltat moltíssima gent del RAMP. Ja, potser per l'horari, si hi havia altres compromisos de feina, no sé. Doncs el documental aquest ha durat uns 90 minuts, més o menys, i res, no s'ha fet llarg ni res. A més, ha estat molt amè, es pot entendre perfectament. La gent que no té ni idea de clau ni d'aquest món ho pot entendre perfectament. I a més està molt bé perquè van parlant dels temes. Sí. I cada persona, cada entrevistat, dona la seva opinió. Després a mi hi ha hagut un parell de personatges, bueno, de pallasses que m'han encantat. Ai, o sigui, sí. La Mercè! La Mercè Ortega! No, oh! No l'havíem vist nosaltres. No la coneixem, però ens hem partit de riure. I després un altre moment estel·lar, Aurora. Merche Ochoa explicant el seu... Merche, por favor, cuélgalo. Que m'ho riu. El seu debut com a pallassa professional. És que el seu debut jo crec que és el debut de molts. Perquè jo m'hi sentia plenament identificada. Era molt bo. De veritat, genial, genial. Pobre Merche, no, que s'ho van passar malament. Sí, sí, no, sí. Aquells moments. Però va ser. Molt. Conclusions finals. Doncs estàs molt bé, la veritat. A més, està guai perquè falten documentals d'aquest tipus. Quan comences... és allò de, venga, me tiro al vacío, així, i no saps realment el que et trobes. Llavors, doncs, si tens l'opinió d'altra gent, pots agafar i dir... o sigui, pots saber on vas. Exacte, perquè més quan comences a estudiar això, tens una visió una mica distorsionada del que és aquesta professió en realitat. Aleshores, veure testimonis de persones que són professionals d'això t'ajuda a tenir unes expectatives realistes. I a més, que la gent es pensa, no, perquè el clown és així super bohemio i l'espectacle llavors ens fa i així, però darrere realment hi ha un treball molt gran d'hores de sacrifici, de treball, d'assajos, de preparar tot el tema de vestuari, escenografia, i aquestes coses són les que no es veuen. No, són quatre que es posen allà un nas i fan... i no és així. Exactament. Hi ha molta pedagogia a fer d'això, que la gent entengui a l'art. Vamos, que com deia Picasso, que la inspiració te pille trabajando, nen. Això mateix. Doncs això ha estat tot per avui. Ens despedim. I si heu arribat fins aquí, no us oblideu de donar-li like, de subscriure-us al canal i de... donar-li la campaneta perquè el senyor YouTube us avisi o no dels vídeos que anem publicant. Adéu! Adéu.